L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ha convocat la primera edició de la Beca d'Estudis Medievals de Castelló d'Empúries. Aquesta nova beca de recerca històrica té caràcter anual i està vinculada amb el Festival Terra de Trobadors, per tal de dotar el festival cada any d'una investigació amb el màxim rigor d'algun aspecte històric i del context social, econòmic i cultural de l'època medieval de Castelló d'Empúries. És una beca d'estudis sobre temàtica medieval, sobre Castelló, sobre el comtat d'Empúries, com més a prop de Castelló millor, i és per dotar una mica de contingut direcció al Festival Terra Trobadors, per disposar d'aquí 5, 10, 15, 20 anys d'una doncs bona col·lecció del que és la història medieval, baix medieval a Castelló d'Empúries. El termini per la presentació de sol·licituds finalitzarà el dia 25 de juny. La dotació econòmica de la beca d'Estudis Medievals Terra de Trobadors és d'un total de 8.000 euros i comporta també la publicació de la investigació dins de la col·lecció Estudis Medievals. Són 8.000 euros perquè entenem que és una feina que s'ha de pagar i volem que es presentin doncs, gent preparada, gent bons coneixedors de la documentació i del que és el món medieval. Per dotar de rigor al nostre festival. El tema guanyador esdevindrà la temàtica del 33è Terra de Trobadors de l'any 2025, a partir de la qual s'organitzaran les activitats culturals, acadèmiques, musicals i també els espectacles d'animació i propostes lúdiques del festival.